portava unes quantes diapositives, però us deixaré aquesta posada de fons només. Javier, gràcies. Abans hem estat comentant, seguirem parlant d'empreses, no? Jo un dia vaig acabar arquitectura aquí a la Diagonal, a l'ETSAP, i vaig dir, bueno, i em va sortir l'oportunitat d'anar a treballar en una empresa constructora. I llavors jo vaig dir, ostres, empresa constructora, arquitecte, fantàstic, no? El Departament d'Estudi de Projectes diu, que això en sabem i tal, no? I arribo allà, era una constructora d'àmbit estatal, amb 1.000 persones a tot el territori nacional, i jo, que era el becari, el que acabava d'arribar, era l'únic arquitecte de 1.000 persones. Dius, què ha passat aquí? I això és una sèrie estranya. Dius, una empresa constructora que n'hi ha arquitectes. No, tots estaven fora, i només estaven fora la part d'edificació, perquè a la part d'obra civil, tant l'empresa, tots eren enginyers de camins, enginyers, i a la part contrària, el que feia el projecte o el que t'encarregava, eren enginyers de camins, només trobaves arquitectes a la part d'edificació, no? Ostres, llavors, clar, això anys després he descobert que dius, clar, llegeixes la definició d'arquitectura de fa 2.000 anys, diu, als antics grecs l'arquitectura és la tècnica o l'art del que realitza el projecte i dirigeix la construcció dels edificis. I aquí s'acaba. Però és que molts anys després, la Viquipèdia, el 2012, no sé si ara ho han canviat, diu, l'arquitecto es el profesional que se encarga de proyectar edificaciones o espacios urbanos y velar por el adecuado desarrollo de su construcción. I punto. Per tant, projecte i construcció, però amb crosses, diguéssim, no? És a dir, amb això que anirem parlant, doncs només la concepció i ajudar a construir. Clar, això és un hàndicap, no? Aquests anys també he passat molts companys, això que dius, hòstia, no diguis que ets arquitecte, i vas, no ho dius, dius, bueno, jo tinc formació d'arquitecte. Dius, i això què vol dir? No, és que no és el mateix, no soc tan artista, perquè clar, descobreixes que les empreses hi havia aquesta llegenda urbana, diu, l'arquitecte és molt artista, és molt intransigent, i jo, amb una estructura empresarial, que és un monstre de molts caps, el financer, el legal, els recursos humans, clar, fa por una persona que no li saps les seves reaccions, no? Això, estic parlant d'història, jo crec que hem guanyat molt perquè, repeteixo, les escoles d'arquitectura d'aquí són molt bones, crec que s'ensenya bona arquitectura, l'escola CERT apreta molt, per tant, ja estem en marxa, estem en marxa, però encara queda. I ara us intercalo una anècdota, seguiré. L'altre dia estàvem amb un jurat, a més coincideixo amb el que deia, els arquitectes hauríem d'estar en política, estar a tot arreu. Sabeu, només estem en aquests dos llocs i hem de mirar de tancar-nos, d'arribar a negociar quasi que el client i el proveïdor siguin arquitectes. Aleshores, l'altre dia estàvem amb un jurat que té que decidir sobre un edifici l'any 19 que es remodelarà, un edifici molt urbà, molt integrat en una trama urbana, per tant, molt sensible a la gent del poble, del barri, amb una història, no? Un edifici catalogat arquitectònic, artísticament, semimodernista i tal. I estàvem amb un jurat de molt bon rotllo, es va fer una tria, que va col·laborar al Col·legi d'Arquitectes, de 50 equips, d'aquests 50 equips que tenien que estar molt seleccionat el currículum abans, se'n van triar 5, i aquests 5 han fet 5 projectes. Encara no sabem quins són, perquè fins que no haguem decidit el guanyador, no obrirem el sobre per saber qui ha guanyat. I llavors allà, al jurat, hi havia 3 arquitectes, gent del món del teatre, perquè és un teatre, i després molts polítics, com dèieu abans, i ja estem avançats i queda clar que dels 5 en triarem un, perquè se n'ha de triar un, però que clar, ens agraden coses del primer, del segon, del tercer i tal, no? I llavors un company polític amb molta sinceritat diu, ostres, diu, com? El que hagi fet això sigui un divino d'aquests, com collons li direm que té que modificar el projecte perquè ens agrada l'espai d'aquí, no sé què i tal. Dic, home, doncs l'haurem de tancar al lavabo mitja hora, jo què sé. Però vull dir, clar, encara hi ha aquesta por i aquesta inflexibilitat és la que a vegades ens treu valor, no? Bé, quan vaig entendre això que us deia de treballar en una empresa constructora, que va ser una experiència bona, però, per exemple, vam fer una estació d'autobusos, nosaltres marxàvem abans que vingués el primer autobús, és a dir, ja havíem marxat, adeu. I llavors a les edificacions passa el mateix. Jo us parlo de Facility Manager, de Facility Management, que històricament on té el seu origen segurament és el món de les oficines. I aquí mai se'n va d'elements que abans es presentava una foto molt suggerent, que encara avui, per mi, la fàbrica Johnson del Farrier Wright segueix encara sent una de les millors
oficines que s'ha dissenyat, no? I allà hi té que haver-hi que el treballador no agafi baixes, que estigui confortable perquè sigui productiu, que no hi hagi edificis malalts. És a dir, comença un món que és això, que dius, què és tot això? Doncs mira, el que ve just després de la recepció provisional de l'obra, que nosaltres ja no hi som, no? I clar, si sabeu els barems que més o menys es mouen, de que amb les edificacions, quan tu agafes, no la Sagrada Família, perquè encara no s'ha acabat, han fet la recepció de l'obra, però edificis que han durat més de 100 anys, o la visió que tenen ara els fons d'inversió dels edificis, que tothom està comprant edificis dels Eixample, tal, però bueno, sabeu que sempre projecte i direcció, això que ens hem dedicat nosaltres, és el 20-25% del cost. I són 5 anys, no? Més o menys. En canvi, la resta és el 80% del cost i 80 anys de feina que s'ha de fer. Per tant, dir, escolta, l'arquitectura no està només a l'inici, hi ha arquitectura amb la gestió, amb l'ús, amb el manteniment, amb l'adaptació, la rehabilitació, l'evolució, les normatives, la transformació dels edificis, el canvi d'ús, etc. És que hi ha molta arquitectura més enllà d'això, no? I hem d'estar en totes les fases. Jo després de treballar amb aquesta constructora, ara recordava amb un company, me'n vaig anar a rehabilitar vivenda social. I a rehabilitar vivenda social, que eren 60.000 habitatges que l'Estat central, quan va fer els traspassos, ens els va passar a la Generalitat, i que va passar com ha passat ara amb la Sareb, amb els bancs, els pisos aquests. Un dia arriba un camió i et volca 60.000 carpetes de 60.000 pisos que hi ha per Catalunya. Dius, hòstia, i tu allà automàticament vas a buscar els tejanos, la camisa, perquè és que això és poc tècnic. I això és així. I comences a descobrir que uns han fet els pisos i no tenen aceres, que l'altres tenen aluminosis, l'altres tenen carbonatació, l'altres algú va enterrar el baixants directament a la terra i com que està fent amb una pendent l'edifici un dia es comença a moure sencer, l'altre que li van fer malament els fonaments i té esquerdes així, verticals, horitzontals, és a dir, té esquerdes de terratrèmol, és a dir, això de fer-ho malament no és d'ara, fa molts anys que a vegades ho fem malament, no? I llavors de cop i volta et trobes, dius, anem a mantenir aquests pisos, no? I són pisos que hi ha gent a dintre. Dius, home, això és la fase següent, perquè hi ha gent a dintre que si el seu pis té luminosis, li has de fotre uns puntals i no saps el que et deteriora físicament veure que el teu patrimoni tens que dormir apuntalat. I llavors descobreixes que tens que anar allà i que tens que fer reunions amb els veïns. L'altre dia una companya ho explicava, que ha escrit un llibre sobre això, i que tens que explicar-los com funcionen les comunitats. És a dir, la part més complicada, no? I llavors de cop i volta descobreixes que t'estàs dedicant a la gestió i al manteniment. El GIM, que a mi m'agrada més dir-ho que en anglès, no? Facility Management, vull dir que estiguin les coses en forma. No acabem perquè queden 75 anys, que és el que demana el capital risc quan et vol comprar un edifici perquè tu dius, ostres, és que no tinc liquidez, necessito que em agafis l'edifici, com està? Tens algun certificat, l'has mantingut, acredita'm que no m'estàs passant aquí no m'estàs enganyant com un xino, no? Aleshores, després, degut a això, vaig canviar d'empresa, això era d'una empresa pública i ja aprens que tens que treure els contractes, que et vindran a inspeccionar l'oposició, que és el que han de fer, que ho has de fer bé, que tens que fer el màrqueting, que tens que explicar, que tens que fer formació, ja comences a entendre que no et pots desviar de cost. I llavors vaig passar a una altra empresa, que en aquest cas és el grup Akbar, i vaig trobar el mateix. Ja parlo de fa anys, és una cosa que precisament ha sigut punters amb això, però en el seu moment dius, els edificis com els tens? No ho sé, entre ells, per exemple, hi havia la Torre Akbar, que és un accident, diguéssim, dintre del grup Akbar. El grup Akbar es dedica a l'aigua i a oficines d'aigua, la Torre Akbar és un cas excepcional. Però clar, passes de l'habitatge social a la Torre Akbar i el problema és el mateix. El tema és el mateix, o te'n cuides o no te'n cuides. Com està la façana, com està l'estructura, ho estem cuidant, el clima, l'aire, la humitat, la temperatura. És a dir, un edifici s'ha de tractar com un electrodomèstic. Si tu poses una persona a treballar en un lloc que hi passarà 8 hores durant 4 anys i no li estàs donant una bona il·luminació,
no l'estàs dient que ojo amb el calçat, que no has mesurat el terra si és conductiu o no, la cadira ergonòmicament no és correcta, la cadira és de plàstic, el seient és de plàstic, et carregues 2.000 volts cada cop que t'hi assentes i no tens manera de descarregar-te, i a sobre no hi ha humitat a l'ambient i per tant la teva pell no se te'n va, i de cop i volta portes una càrrega elèctrica durant 8 hores al teu lloc de treball, que la barra aquella que posen els fabricants de taules aquí sota, que hauria d'estar al mig o a 2/3 parts perquè el ginoll no t'arribi, què passa? Que et fa un forat de 2 centímetres a la carn, edifici malalt. Dius, ostres, i això passa amb 1 metre quadrat perquè hi estàs 8 hores, perquè ningú s'ha dedicat a la microarquitectura, ningú ha pensat el que ve després, no? Construïm confort i salut, perquè hi ha un dia que entre persones a viure al nostre edifici. Nosaltres ja fa rato que hem marxat i a la millor mai més tornem a mirar enrere i ens passem tota la vida explicant el projecte. I després algú ve un dia i diu, tio, ja va ser un xurro. Bueno, com alguna casa a Le Corbusier que va acabar així ens govern. Diu, home, no, clar, ho hem de voler saber, és a dir, hem de ser el metge de capçalera, no? I fins ara només hem sigut el pediatre, hem ajudat a néixer als edificis i prou, i ens hem retirat, no? I hem de ser el metge fins al final. I l'obstetra, vale. Clar, llavors el facility que s'origina amb les oficines, després entra al sector primari, tu vas a Sud-amèrica i veus que les grans empreses mineres, que és com un transatlàntic de 7.000 persones que estan allà a la mina, bàsicament és externalitzar, que està molt associat al facility manager, perquè aquelles persones tenen que baixar a la mina, pujar, passar-s'ho bé, menjar, dormir, no sé què, tal. El sector secundari, la indústria de l'automòbil, passat el que ha passat amb Volkswagen, no? Però, vamos, excel·lent amb la contenció de preus, amb l'exactitud en fer les coses, etc. No? El sector terciari, les oficines, les fàbriques. I després, ja ara, està entrant amb l'administració pública, hi ha alumnes del postgrau nostre, alguns ja estan treballant a cultures i l'administració ja comença a veure el que han vist ja fa més anys les empreses, que escolti, vostè té edificis, oi? Igual que Amazon, no? Amazon, l'empresa moderna, s'hi ha trobat ara. I, hòstia, ara que tinc tants edificis no guanyo el mateix que al principi, home, no, clar, perquè els edificis són la tercera despesa d'importància de qualsevol empresa, salvo que vagi de lloguer o sigui molt virtual, no? Primer recursos humans, no, perdó, el segon. Primer recursos humans, després recursos immobiliaris, tercer recursos financers. El que passa que fins ara moltes empreses ho ignoraven, encara que sembli estrany, i no ho posaven ni siquiera com a gastos d'empresa. I llavors deies, vaia merda, els edificis que em tinc que gastar tantes peles cada any contra beneficis després d'impostos. Home, si ho estàs imputant malament, no tenim res a dir, no? Aleshores, clar, el facility és això, és a dir, vetllar per la gent, fer planificació de costos, també el manteniment. L'última licitació que hi visió de recent, ara, d'un consorci que hi ha a l'Estat i la Generalitat, et demana el projecte i el pla de manteniment durant 3 anys. I l'has de fer. I encara algunes constructores, no és el vostre cas, et truquen i dius, tu, has de fer un pla de manteniment. I quan costarà això? Home, clar, i tampoc et pots equivocar, perquè, clar, una de les coses que aprens aquelles èpoques quan entraven les constructores és que tu deies, mira, hem fet un projecte i són 50 milions, oferta 25. Dius, hòstia, el 50%? Però si això es té que fer amb un 10, no? També, bueno, aquestes coses que han fet malament, no? Per tant, ara ja ho demanen, igual que et començaran a demanar el projecte en 20 perquè no hi hagin desviacions o no hi hagin excuses per després pujar el preu. Aleshores, això hi és, no? Per tant, costos de tota la vida útil de l'edifici. I també d'explotació. Cada cop hi ha més, o sigui, piscines municipals que et diuen, escolta, licitació de la construcció, manteniment i explotació d'aquest immoble. Fas una UT amb una altra empresa, doncs que t'ho treuen tot. I a l'Estat, jo durant 50 anys et pagaré tant al mes, i punt. I no vull saber res més. Tot el risc teu. El gestor té que haver una persona que s'encarregui de l'edifici. No sabeu, en una oficina de 1.000 persones, una sola persona que sigui el gestor d'aquest edifici és la quantitat d'incidències que té cada dia. Si vols que l'edifici funcioni i que allà la gent, home, estigui a gust i treballi i vinga, no? Allò que diem que l'oficina es té que semblar a casa i el problema que tenim és que les cases cada cop s'assemblen més a les oficines, no? Amb el portàtil i tot allò. Bé, és això. Aquí, com deies tu abans, s'ha de parlar molt amb la gent, No val una mica, bueno, aquella diferència entre el metge i el veterinari, no? Que el veterinari no li pot preguntar, escolti, què li passa? Escolti, no? Endevina una mica, però també parla amb la gent. I si no, mira,
perquè a vegades la llei de protecció de dades, quan una persona, per exemple, té una malaltia relacionada amb la càrrega estàtica aquesta que us explicava abans, que és la lipotròfia semicircular, primer que tu no ho pots saber, el metge no t'ho pot dir, i a vegades tens que anar allà i mirar a veure qui s'ha comprat un vaporitzador de farmàcia i li surt fum, no? Perquè s'està posant humitat. O veure, mira, allà hi ha una persona que ha agafat clips, perquè se'n recorda de son pare el cotxe que tenia, ha agafat clips amb una xinxeta a la taula i els ha anat enganxant fins que els clips toquen a terra i està intentant descarregar la taula, no? I llavors dius, home, no, escolta, tu, que tens l'empresa, que tens aquests problemes, has connectat totes les taules a la xarxa de protecció de terra, que és el que diu un protocol de la Generalitat, perquè la taula ha de ser com un electrodomèstic. No t'hi arriben el... Ostres, no ho vols dir? I has protegit les barres, no? Pues, bueno, tot això s'ha de saber. Les bones pràctiques, la gent, els edificis que avui en dia estan traient certificats LEEDs i tot això, és perquè entren amb les bones pràctiques. Si un avió està ben dissenyat, ben construït i ben conduït, però al passatge són salvatges i munten una barbena, doncs l'avió igual cau, no? És a dir, si no ho saben, no anem bé. Llavors, les bones pràctiques cada cop més estan més arrelades. Cartells, una cosa estacional un cop al mes, etc. Bueno, la conservació millora. Fer el que sigui del normatiu, que l'has de fer, el que són els preventius. Els normatius solen ser gastos petits, pot fotre a la presó. En canvi, perquè tinguis l'edifici brut o la jardineria espigada, no et foten a la presó, i això val moltes peles, no? Però has de mirar l'eficiència energètica, que s'ha dit per aquí, i predir, a través dels correctius que et van sortint cada mes, anar predint el que et passarà i avançar-te, i fer que les coses durin més del que han de durar, i fer que el fabricant et doni la data de caducitat del seu iogurt. És a dir, perquè si tu no saps quan ha de durar un element de l'edifici, no saps si ho estàs fent bé o malament, no? Canviar i evolucionar per fer eficiència energètica, per passar LEDs, per passar variadors de freqüència de les instal·lacions, el que sigui i tal, i al final tot això és coneixement. Per tant, com em deia la Mònica, escolta, sabeu que després de fer l'arquitectura tradicional tu passes de conya, perquè després, clar, acabes fent de consultor, com deia abans ella, per què? Perquè una organització tampoc es permet gastar massa calés, però un coneixement corporatiu que tens d'aquestes coses, llavors val la pena que si tens una organització molt dispersa, diguis, escolta tu, 4 consells, com si fos la revista aquesta, si haig de triar una oficina, perquè ara em diuen a tal lloc que haig de muntar una oficina. Quantes persones? 10. Doncs al tanto, no agafis més de 150 metres, Hòstia, són 300, n'hi cabran 30, no gastis més. Al tanto els paviments, al tanto els mobles, al tanto les cadires, 4 gonyes, 3 fulles, i si no, truca'm. És a dir, el coneixement aquest és molt important en una corporació. I finalment és molt important que els arquitectes, quan entrem a la fase de projecte, per això la connexió, home, si ignorem tot això que ve després, no estem projectant bé. Estem fent bona arquitectura, estem fent bona arquitectura passiva, bona arquitectura sostenible. Ara, precisament, el 15 de novembre, dintre de Smart City, hi ha un saló que està dintre de Smart City, que es diu Facility Management i Building Services, que al principi era Business Services. El Facility s'origina amb serveis al negoci i s'ha anat convertint en serveis a l'edifici. Si l'edifici està bé, el negoci anirà bé. I precisament es parlarà, que hi haurà el Pique Aguilera, parlant de que no n'hi ha prou amb ser molt avançats i fer arquitectura passiva, arquitectura sostenible, arquitectura quasi zero. A més, s'han de tenir els coneixements de com es manté, com s'obre i tal. Llavors, això és el cicle integral. Per tant, molts focus de feina, molts coneixements a afegir, cap problema, en postgraus, en petites dosis, a afegir a la bona formació que ens donen. Amb la Mònica ens vam conèixer la WhatsApp que tu estaves donant una assignatura d'empresa, precisament, no? Que és important, l'arquitecte ha d'estar a dintre de l'empresa, també. I aquest és el camí. Llavors jo us recomano una reflexió sobre això, a la vostra disposició, però és la millor manera de poder tenir feina durant molts anys, perquè això està entrant a poc, i sobretot, quan tornes a fer un projecte després d'haver corregut aquest camí, mai tornes a projectar igual. Mai tornes a deixar-te coses, llavors ho veus una mica diferent, i això no merma la bona arquitectura, la fa que a més redueix el tram de crítica, perquè realment és un estalvi i l'estalvi també és sostenibilitat, en aquest sentit. Gràcies.